Hablar en el 2024 de que a Manises hace 100 años le fue concedido el título de laboriosa e histórica ciudad por el rey Alfonso XIII es lo que está en boca de todos. Y por lo que he visto hasta ahora, el ayuntamiento de la ciudad está programando actos para conmemorar esta efeméride. Tenemos que saber de dónde venimos para poder conocer y apreciar lo que ha llegado hasta nuestros días. El trabajo que se realizó en el año 1924, también en 1923 y 1925, anterior y posteriormente a las celebraciones que tuvieron lugar en el cincuentenario de tal acontecimiento. Y por descontado llegamos a 2024, con una Manises completamente transformada, para bien, que celebramos positivamente, y un motivo que no debemos olvidar, agradecer a todos los que nos precedieron y en su día formaron parte de esta transformación, con su trabajo y dedicación. Vamos a hacer un breve resumen del año 1924, año en que se nos concedió el título, e iremos recordando a personas y hechos que tuvieron lugar, ya que de ben parits es ser agraïts. Sin ellos, esto de lo que ahora disfrutamos no hubiese sido posible. Hagamos un poco de memoria. ¿Cómo era Manises en 1924, el año de la concesión del título? Tenemos documentos escritos por nuestro gran manisero, cronista oficial de Manises, José María Moreno Royo, que nos resume muy brevemente cómo era la Manises de 1924 y que nos cuenta en uno de sus numerosos artículos de investigación, donde nos aporta una valiosa información sobre quiénes éramos y de dónde venimos. Empezamos por decir que el alcalde de ese año era José María Martínez Aviñó. Fue alcalde de 1924 a 1930. Industrial ceramista, un excelente fabricante de reflejo metálico. Sucesor de su suegro, Bartolomé Mora Carrasco, y su fábrica la tenía en el barrio de Obraós, según pueden ver en el siguiente plano. Como podrán leer en la descripción de la foto, en el número 6 figura él, nombre de Bartolomé Mora Carrasco. A continuación indica hija de Bartolomé Mora Carrasco y por último José María Martínez Aviñó. Fue asesinado el 31 de diciembre de 1936 en el picadero de Paterna, a los 43 años. Su muerte llevó aparejada la desaparición de su industria. El Ayuntamiento de Manises le dedicó una calle que está situada en el barrio San Francisco, como pueden ver. Una fotografía de su catálogo que ahora reproducimos sirvió como portada del libro sobre el reflejo metálico en Manises, que se editó en 1998. Al finalizar esta breve introducción, les ofrecemos más detalles sobre Bartolomé Mora Carrasco, sus trabajadores en la fábrica del barrio de Obraós y al final unas fotografías de su catálogo y del de José María Martínez Aviñó. Fue el iniciador e impulsor en solicitar que se instalase en Manises el aeropuerto y que más tarde el alcalde José María Carpintero Alpuente inauguró en el año 1934. Si él consta como alcalde en 1924, el párroco de la única iglesia que existía en Manises, la de San Juan Bautista, era Monseñor Aviñó Catalá, al que nuestro ayuntamiento, en su día, también le dedicó una calle. Manises tenía una población de aproximadamente 6.000 habitantes y durante esos años, 1923, 1924, 1925 y 1926, se iniciaron las construcciones de 3 edificios emblemáticos, construidos por maniseros, a sus expensas, que pusieron a disposición de los maniseros.
el Colegio del Carmen, el Asilo Residencia San Francisco y San Vicente y el Convento de las Carmelitas. Los límites de la población comprendían hasta el Convento de las Carmelitas, lo que hoy es la Casa de Cultura, en la calle Mayor. Aunque existían casas diseminadas por la calle Mayor, lo que hoy es la calle Maestro Giner, Luis Armellez, etc., donde todo eran terrenos de secano. A continuación, unas fotografías de los catálogos de Bartolomé Mora Carrasco y de José María Martínez Aviñó. Se han cumplido 50 años que el Orfeó Cant-i-Fum tuvo con la banda de música la artística manisense. Grabaron un disco para conmemorar que Manises, en 1924, recibió la distinción de ciudad histórica y laboriosa. A principios del año 1974, el Ayuntamiento de Manises nos comunicó que dentro de los actos previstos para el mes de julio estaban estudiando la posibilidad de que se pudiese inmortalizar tal fecha con el himno de la ciudad y que perdurase para siempre. Teniendo, como teníamos la letra escrita por José María Catalá Jimeno
y la música por José María Morato Marco, solo hacía falta juntar sus trabajos para que dos asociaciones maniseras pudiesen llevar a cabo la recopilación en un disco. Después de muchos ensayos individuales, tanto la banda de música como nosotros, el Orfeó, en el mes de mayo de 1974 nos comunican que ya estaban todos los trámites listos para proceder a grabar y que se pudiese presentar en las fiestas patronales de julio. En Torrent, en el auditorio de la Caja de Ahorros del mismo nombre, lo que en la actualidad es el ayuntamiento, y bajo la supervisión y medios de Radio Nacional de España, se grabó el mencionado disco y cuya portada ven ahora ustedes en la pantalla. Por parte de la banda de música de la Artística Manisense, fue su director don Rafael Martínez Castillo, y por parte del Orfeón Cant i Fum, el que les habla fue su director. La ilusión de los 65 componentes que en esa época formábamos Cant i Fum fue infinita, ya que en el acto iba a ser muy importante, tanto para nosotros y por ser los participantes, como para Manises, por la gran categoría de poder tener un himno que tanto la letra como la música la habían escrito dos maniseros. Después de estudiar cómo iba a ser, decidieron que por una cara fuese el himno oficial el Canta Manises y por la otra el himne de la traslación. Los autores de la letra y la música cedieron todos sus derechos al ayuntamiento de la ciudad. El Orfeó Cant i Fum se hizo la fotografía a los pies de la cruz de cerámica en la avenida de Vicente Blasco Ibáñez, en la que nos acompañó nuestra madrina, doña Consuelo Orrios, y la Artística Manisense lo hizo en los terrenos que existen al lado del Hotel Azafata. Fue un día inolvidable al presentar el disco y cantar el himno a Manises en las fiestas patronales a toda Manises en los actos que se programaron. Tuvo su broche final el poder cantar con la banda, la Artística Manisense y nosotros, el himno a Manises como colofón al finalizar el tercer Festival de Bandas de Manises de música que se celebraba en nuestra ciudad. Unas fiestas de 1974 inolvidables y que siempre perdurarán en nuestra memoria. Para finalizar, incluimos la lista de todos los componentes del Orfeó Cant i Fum que ese año lo formábamos. Una necrológica muy querida y sentida por toda Manises fue el fallecimiento de doña Consuelo Borrás Sancho el 7 de noviembre de 1974. Todos los que fuimos sus alumnos la recordamos diariamente y en su lugar, con su armonium, se colocó una placa de cerámica en recuerdo y admiración por su trabajo y dedicación durante tantísimos años a enseñarnos música y a cantar
en la parroquia de San Juan Bautista. Descanse en paz. Bon dia. Estem en casa de José Miguel Morató en Guídanos, que fon alcalde de Manises de l'any 1970 al 1975. I ell va ser l'alcalde que estava en l'any 1974 on varen celebrar els 50 anys en què varen concedir a Manises el títol de ciutat històrica i laboriosa. I hem considerat que era important parlar amb ell, que ens contara coses i la seva versió d'aquest any 1974, com estava Manises, què és el que feien i com estava la situació en l'Ajuntament. I que millor que l'alcalde que ens ho diga. Per tant, anem a començar. Senyor Morató, senyor alcalde, exalcalde, molt bon dia. Bon dia. Jo tinc que fer-li una pregunta que crec que és important perquè el personal conega el per què vostè va ser alcalde en aquesta època, l'any 70 a l'any 75. Mos pot explicar per què van nomenar-lo alcalde? Bueno, jo no sé el motiu per el qual me nomenaren alcalde. Jo sí que sé que s'inicià una corrent des de dalt de buscar gent jove
fora ja de les persones majors que tenien la vida solucionada i que eren normalment els alcaldes de molts anys dels ajuntaments, i canviar-lo per gent jove que tinguera més força en el treball i això. I sé que això era la corrent que n'hi havia en aquella època. També tinc entès, perdona que te talle, també tinc entès que també va influir alguna sèrie de circumstàncies, com per exemple el contenciós administratiu que se va fer per part dels veïns a l'Ajuntament. Mos podries explicar en què va consistir? Bueno, el tema fue de que yo había acabado la carrera y prácticamente pues ni tenía preparación jurídica para poder trabajar ni nada. Y entonces a mí se me presenta un día en la porta del despatx que estava inaugurant jo, pues molts veïns que buscaren uns altres veïns i total m'encontrarien 200 persones que volien recórrer el tema de que en aquell moment se feia de pavimentar els carrers de Manises. No és que no volgueren pagar l'import de lo que tenia que pagar-se, sinó que no volien és que abusaren d'ells ficant siguent a l'Ajuntament que tenia que, sobre el cost normal del paviment, havia que incluir el tema del secretari, el tema de l'interventor i el tema, pues, clar, de l'arquitecte i tot això. Això fue el motiu del recurs. Després, estudiant el recurs, companyeros que m'ajudaren inicialment a veure, se donaven compte de que havia un fallo tremendo en la corporació al tramitar l'expedient de pavimentat. I és que no havia designat ni al major contribuent ni al menor contribuent, que tenien que estar en el moment de donar concurs i intervindre en l'adjudicació d'aquest contracte. Eixe fou el cavall de batalla que a mi me troncà en cert modo la vida meua juvenil, puesto que jo estava fent el viatge de boda i me tocaren per telèfon perquè me tenia que vindre per formalitzar el recurs que havia interposat en el seu dia i antes d'anar-me'n de la boda. Bueno, i ahí se feu, tingui diverses voltes, intenté entrevistar-me en l'alcalde que n'hi havia i la dona me deia: mira, xiquet, pensa el que te digues, que si perds el recurs te tindràs que anar a Paterna i així Manises no treballaràs. Bueno, fueron paraules que se me echaban. A mi me unia molta amistat en la família d'ell, en la mare, avui actualment en els fills, i bé, doncs, ahí queda tot. Esperem al final del recurs a veure com queda. Com queda font, doncs això, que se guanyà el recurs i se tira per terra el paviment. El paviment que continuï, vingué després la designació d'alcalde, me cridaren, intentaren veure la meva afiliació, com pensava, la forma d'actuar, que havia fet pràcticament jo era director entonces d'una mútua de treball i bueno, vingué la designació, que per majoria del poble havien designat i bueno, accepté el càrrec. Que te van fer l'alcalde. Una de les coses que jo he encontrat buscant i rebuscant tota la informació d'aixos anys, és que en l'any 70, quan a tu te van fer l'alcalde, el poble estava en una situació, tenia feina, perquè hi havia moltes fàbriques i tenia feina, però a nivell municipal estava molt decaigut.
què és el primer que pensares quan te van fer l'alcalde respecte a coses que podries fer per a Manises com a alcalde? Bueno, yo en principio consideraba, primero, Manises tenía un déficit en escoles. M'arrisqué y expropié lo que es el terreno, uns terrenos que n'hi ha baix de Manises, per poder, pensant que el dia que oferiren escoles necessitava que l'Ajuntament aportara terrenos. Luego yo lo que volia és fer els terrenos per aportar-li això. Se fa un recurs contenciós administratiu per part de l'Ajuntament, puesto que nosaltres oferirem, no sé si era millor o millor i mig de pessetes, no va acceptar la part i entonces recurrir a ells a la valoració que li havia donat l'Ajuntament. Passaven 3 o 4 anys i al final vingué que ens condenaren a pagar 7 milions. Naturalment, l'Ajuntament en aquell moment aquests diners no tenia, no creaven ningú problema pel municipi. Entonces se intenta, pues, venent terrenos, poder fer les escoles, venent terrenos, trossets de terrenos que tenia l'Ajuntament d'una fanecà o fanecà i mitja per el camp del terme de Manises, pues, perquè no caiguera en mans dels veïns que pogueren pensar, pues ara sí, com és l'Ajuntament, no és de ningú, pues planta una pròpia. Entonces, evitant això, intentem vendre tots els terrenos per poder fer en això, comprar uns terrenos per construir l'actual polideportiu de Manises. Anava a preguntar-li a Morató, José Miguel Morató, exalcalde de Manises en l'any 1974, del 70 al 74, al 75, per què se feu el polideportiu de Manises? Ell estava entonces d'alcalde. Bueno, el terreno del polideportiu, el motiu del polideportiu fou perquè en aquell moment n'hi havia en molts pobles fent polideportius. Jo pensava que si a Manises existien un polideportiu, pues naturalment havia que donar els terrenos, cedir els terrenos. En aquest cas, n'hi havia una part de Manises que estava situada junt, cases fetes per obrers unes i uns altres per no obrers particulars i estaven així desvinculades de Manises, i entonces pensé que ficant allí el polideportiu pues seria una forma d'intentar unir lo que és el núcleo de la ciutat de Manises en el núcleo d'eixe barri que havia nascut o s'havia crescut ahí, que era el barri de San Francisco. Entonces, era una fórmula para que no se quedara separat de lo que era el poble. Entonces ahí, com intentàrem ajuntar al poble el barri oeste, pues ahí se feu una acció per part de l'Ajuntament, pues primer del polideportiu, posant el polideportiu, després asfaltant el camí que unia Manises en el barri, ficant la il·luminació, també se feu del barri de Manises al barri, se parla en la empresa d'autobusos que estava en València perquè pujara l'autobús que venia a Manises, pujara fins al barri. I així se feu. Se busca també que en un bar que n'hi havia allí, que nomenàrem alcalde pedáneo o alcalde de barrio al dueño i a canvi ens deixà que ficàrem allí un telèfon públic per unir al barri també en la ciutat.
així se feu, diríem, el barri. La idea va ser fenomenal perquè, de fet, el polideportiu es començà a gastar, segons, primer, no és que tu, segons com me comentes, vas fer el projecte i vas fer tot el... Únicament quedava es començar-ho, i no sé si possiblement s'has començat també. El que fon és no acabar-ho, i la raó principal fon que el propi alcalde que me seguia, el companyero Laporta, Vicente Laporta, m'invità al moment de la inauguració. Molt bé, estupendo. Jo el que he encontrat en els boletins i en la informació que tinc d'aixòs anys, en concret me vaig a cenyir als 4 anys, el 70 al 75, que tu estigueres, però en concret de l'any 1974. L'any 74 se feren moltes coses i moltes inauguracions, però això no naix d'un dia a l'altre, això porta un procés i això porta uns gastos que l'Ajuntament ha aportat en el seu moment per a poder fer-ho, com els projectes i tot el demés. El poble de Manises t'acompanyava en tot el que portaves, en tota la idea que portaves, i els consellers d'entonces, els que estaven abans, i això t'ajudaven en tot el que tu volies, o sempre hi havia algú que no... Si pots dir-ho, dius, sí, si no pots dir-ho... Possiblement, puesto que uns estaven de consellers en l'època en què pergué el recurs que plantejí i per tant no podia pensar que estigueren al meu costat. La prova és que quan trasladàrem la creu del cementeri antic a la plaça, a l'avenida de José Antonio, pues n'hi hagué un consellal que s'acostà a mi i me digué: Morato, ¿te has dado cuenta que no hay un acuerdo del ayuntamiento para hacer el traslado ese? ¿Qué? Si hemos estado hablando muchas veces y no me he dado cuenta yo de esa circunstancia y no he podido, pero no pasó del comentario ese. Pero se veía... Bueno, sempre tu saps massa que en un col·lectiu, i més, crec que n'éreu entonces, 15 o 16 consellers. Sí. 15 o 16. Tu saps massa que uns per enveja, altres perquè no tenien ganes, altres perquè no volien saber res, sempre n'hi ha persones que no t'acompanyen en el que fas. Inclús ni fan ni deixen fer, però és igual. En aquest cas anem a continuar avant, que no passa res. Tu tingueres una sèrie d'inauguracions en l'any 74, que és quan vingué el governador de València, quan vingueren, i es començaren a inaugurar, vingueren per el carrer de València, de Quart, i el primer que se va inaugurar va ser la plaça d'Espanya. I a partir de la plaça d'Espanya se continua fins al barri San Francisco, que tingueren almenys 15 o 16 inauguracions. Vull fer hincapié en la plaça d'Espanya perquè és una cosa que tinc com algo ahí clavat en el cor. La plaça d'Espanya fon en base a un llibre que publicà, no me'n recordo ara el nom, però que tenia una papeleria, i Vicente Gallego i Ferrís, crec que eren, fer una col·lecció de tots els jocs infantils d'aquella època. El pic i pala, el marro furtat, la samarreta, i tot això volia ficar-ho perquè sabia que per el temps desapareixerien aquests jocs substituïts per uns altres més moderns i més això, i llavors ficàrem, encarreguí a Julián Vilar, que em fon una donació de Julián Vilar, que me fera tots els jocs infantils en taulell que estaven dins de la plaça. En el frontis estava l'escut d'Espanya, i en la part del reverso d'on estava l'escut, estava un escut on figuraven els plats típics de cada regió. Per exemple, la paella en València, en fi. I, a més, en la part de davant, diríem, al contrari d'on estaven els jocs, estaven tots els escuts d'Espanya representats.
i en uns pilarets que n'hi havia allí, antes d'entrar a la plaça d'Espanya, des de la fàbrica de Julián Vilar, pues, se feren els tatxes típics de cada província espanyola, estaven allí els típics. Qui me sucedí o me sucediren posteriorment, jo no sé qui, en lugar de taulellers que estaven estropeats, tornar-los a ficar o col·locar-los o el que sigui, perquè allò havia sigut objecte de molts retratos de calendaris apareguts per els bancs en la plaça d'Espanya com única i com això, pues, no ho varen mantindre. No ho varen mantindre. Enfront estava una exposició que era més d'exposició del negoci de Cedolesa, donatiu també de Cedolesa, i part també fet els taulells dels escuts d'Espanya per Ceràmica Jimeno. Jo recorde, ara que estàs comentant-me de la plaça d'Espanya per la part de fora, que alguns comentaris que estan escrits, alguns comentaris feien alguns fabricants que tenia de tot, que posaven que allí havien fet, Cedolesa havia fet una exposició de tot el que ell fabricava, però jo li contesté a aquesta persona, sí, però tu saps que aquests taulells, tot el que n'hi havia allí, tot va ser donat completament de baix i no li costa res a l'Ajuntament? Si ell feia aquest tipus de taulells, feia aquest tipus de decorats, el normal és que col·locar allí el que ell té. De fet, no queda tan mal. Si tu mires les fotografies, tant en blanc i negre com en color, no queda tan mal. Perquè és una altra part de la plaça d'Espanya. Claro. Són dos vertents diferents, una ceràmica a pintar per ceramistes i altra ceràmica. De fet, els ceramistes que tenia Julián Vilar hi havia dos de qual. Uno d'ells era José Manuel Segarra i l'altre era Bondia, Juan Bondia, que va ser un dels que també contribuí a pintar els taulells de la plaça de l'Espanya. Aquests dos eren de qual, els que estaven treballant allí en la fàbrica de Julián Vilar. Independentment d'això, que va ser una gran cosa perquè estiguem molts anys, el que passa és que per falta de manteniment al final tinguem de tancar-ho tot. N'hi ha una de les coses que a mi m'agradaria que m'explicares a mi, però també que explicares al que estigui escoltant i veient aquest vídeo, que Manises tenia pocs diners, perquè allí l'Ajuntament no cobrava ningú, eren tots per la cara. Treballàveu per cosa manissera, perquè teníeu ganes de treballar i allí no cobràveu ningú. Bueno, cobrava l'alcalde 2.000 pessetes mensuals. D'eixos 2.000 pessetes, que l'any eren 24.000 pessetes, resulta que fon el que me costava a mi el tratge per poder anar a les professors de València, que m'invitaven, i als de Manises, o sigui que no era. I les altres voltes me servia a mi per invitar a la gent que no era concejal ni tenia res que veure, però que tenia ganes de col·laborar, com era la joventut deportiva, la que s'encarregava de fer la volta a peu en Manises, portant a un corredor campió d'Espanya, Manises, i anys successius continuaren fent el córrer per els carrers de Manises, que això era important. N'hi havia un altre grup que s'encarregava de fer el teatre. Per què? Perquè nosaltres portàrem Manises el Teatre Nacional que vingué a actuar en Manises. I a raïs d'ahir hi ha un grup de gent que se dedica a fer teatre i a mantindre. Fon el picot, el moment en què es començava a manejar-se. Després, parlant ja que s'han ficat a parlar un poc de la ceràmica, diré que se constituí el Premi Gallego Vilar de Ceràmica.
se buscava ahir a persones ceramistes que muntaren una comissió que s'encarregà de mantenir tots els anys el Premi Nacional, el Premi de la Ceràmica de Manises. Tingué un èxit estupendo, part dels premis que s'atorgaven quedaren en possessió en Manises, en el Museu de Manises, en el qual anava a incrementar-se aquest museu. Ah, i falta una cosa, nosaltres, que érem l'Orfeo Cantifum, que vàrem gravar el disco, que és el que ara apareixerà en la pantalla, a gravar el disco de Manises i estigueren gravant-lo en Torrent, en la caixa d'ahorros de Torrent, el que avui en dia és l'Ajuntament de Torrent, i el graven en companyia de Ràdio Nacional d'Espanya, que és el que posa la part tècnica per a la gravació. Per això vareu fer-ho vosaltres, perquè vareu ser els que ens diguereu podeu fer-ho? Sí que podem fer-ho. Doncs ara, comenceu a assajar que quan estigui tots els papers preparats ho farem. També fou important, no solament lo de l'Orfeón, sinó més encara, que no s'inicia en època meva, sinó s'inicia els tràmits en l'època del meu predecessor, que és la banda de Manises, la banda música de Manises. S'inaugurà, efectivament, sent jo alcalde, perquè és quan vingueren els papers aprovats de la música. Se demanaren tots els instruments que n'hi havia per diversos pobles de la província que s'havien cedit, i entre això l'Ajuntament, la subvenció de l'Ajuntament i el que se fon de loteries que se menjaren els pares i les mares, muntaren la banda que avui actualment encara continua en molts èxits. Una altra pregunta. Segons els papers, l'Ajuntament se gasta diners en la llum, en la compra de terrenys per a la zona escolar, se gasta diners en el paviment, en decorar la plaça Espanya, etc. L'Ajuntament, com se financiava o d'on treia els diners per a poder fer tot aquest tipus de coses? Perquè entonces no se pagava IRPF ni se pagava ningún tipus d'impost que avui en dia ho sufren ells. Bueno, n'hi havia contribucions, entonces se cobraven les contribucions, se cobrava quan una persona construïa tenia que també pagar la construcció i això. El que passa és que en menys quantitats que actualment, per supost.